sort que entre la campanya, l'Ajuntament... El... Ens portem molt bé. Anem a vist el favor. Per cert, l'avantatge d'un candidat com ell, que és professor d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat de Barcelona i doctor en Història del Pensament Polític, és que almenys sap d'on venim. Encara del que es tracta ara és de saber on anem. L'engolament de l'oferta monetària com un mecanisme preventiu contra el creixement indefinit de la inflació. De debò, creieu que algun polític espanyol sortirà públicament a explicar que vol posar dues duanes al 70% de les seves exportacions? Algú s'ho creu, això? Per tant, com que estic segur que ningú s'ho creu, diguem-ne, perquè és absolutament irracional que l'estat espanyol vulgui posar dues duanes a les seves exportacions, no patiu, el primer que demanarà que Catalunya continuï sent membre de la Unió Europea serà l'estat espanyol. Creix, diguéssim, el sentiment de que si arribés un pacte fiscal o un concert econòmic, el sentiment independentista de cauria i seria més majoritari el sentiment català vers a un pacte. Vostè què en pensa? Entenc que hi hagi gent que digui, home, si ens fessin una bona oferta, però no ens la faran. I si ens la fan, no serà veritat. Perquè quantes vegades no ens han enganyat ja? I per tant, quina garantia tenim de que no ens tornin a enganyar? Com és que vostès no han sigut capaços, des de l'esquerra, diguéssim, independentista, aconseguir una unitat i presentar-se junts a les eleccions, ja que vostè és nou a la candidatura? Bueno, de la mateixa manera que els partits espanyolistes es presenten per separat, diguem-ne, i no hi ha una candidatura conjunta del PP i del PSOE i de Ciutadans a Catalunya, doncs tampoc és obligatori que ningú es presenti junt amb ningú. Per tant, tothom sap el que vol Esquerra Republicana. Vol un país independent, vol un nou estat dintre de la Unió Europea i vol una política econòmica que ens ajudi a sortir de la crisi. Per tant, què farem? Doncs si Convergència i Unió avança de forma decidida en aquest camí, nosaltres serem el soci més lleial que puguin tenir. Fins i tot bastant més lleial que alguns que són membres de la seva coalició. Moltes gràcies i donem per acabat.